Del 8 al 21 de novembre, els veïns i veïnes majors de 16 anys empadronats a Sant Feliu podran participar en la votació de la consulta del soterrament. En aquesta votació, hauràs de respondre a dues preguntes. La primera és, quina consideres que és la millor proposta en l'àmbit del soterrament? Els tres projectes entre els quals podràs escollir són el Passeig de Sant Montà, el Gran Verger, Rambla Major. La segona pregunta és, quina consideres que és la millor proposta per preservar la memòria de l'estació? En aquest cas, pots triar entre dues propostes. Fer una rèplica de l'edifici original de l'estació en un emplaçament diferent de l'actual, o bé, integrar un espai de memòria de l'edifici original en la nova estació de Sant Feliu. Podràs exercir el teu vot de manera telemàtica del 8 al 21 de novembre, o si ho prefereixes, de manera presencial l'assistida, el diumenge 21, de 9 del matí a 8 del vespre, en un dels 10 centres de votació habilitats. Aquest tren només passa un cop a la vida. Puja-hi, vota i forma part del futur de Sant Feliu.